En el vídeo anterior hem vist com escanejar un document en el nostre mòbil de manera simple amb l'aplicació Drive. Ara anem a veure com podem pujar aquest PDF a una plataforma Moodle. En aquest cas, en la Comunitat Valenciana utilitzem Aules, però és un Moodle. Necessitem instal·lar-nos aquesta aplicació que veiem, Moodle, la trobarem fàcilment. Una vegada instal·lem aquesta aplicació, entrem. Ara mateix, Aules no el tenim actiu, estan fent una actualització, no puc fer la demostració sobre Aules. Vaig a fer la demostració sobre el Moodle que teníem a l'institut. Posem usuari contrasenya, en aquest cas estem accedint a Aules, usuari contrasenya d'Aules per accedir a través d'aquesta aplicació a Aules via el mòbil, d'una manera molt àgil. He fet un usuari de prova perquè faig d'alumne i puga penjar una tasca en un curs que també he creat de prova. Així tenim un curs, que podria ser curs de matemàtiques, de ciències, del que siga, i a l'entrar el professor ens ha posat una tasca a presentar i veiem ahí, tasca prova 0, que podria ser exercicis d'equacions de tal o exercicis de tectònica. Hem fet els exercicis en paper, els hem escanejat i ja els tenim en Drive. Ara entrem a la tasca i ahí hi ha el botonet, agregar entrega. El que fem és, li donem a agregar entrega, està esperant que afegim un fitxer, añadir fitxero, i ara ens permet seleccionar el fitxer. Veu que aquí baix tenim diverses opcions, anem a Arxivo, i en Arxivo ens permet elegir diverses coses i podem elegir Drive. En Drive, jo ara busque la carpeteta aquella que havíem creat, on teníem l'exercici, veiem ahir exercici 01. Selecciono exercici 01, seleccionar, i ara ja està, ja m'he afegit l'exercici, guardar, segur, sí, i hem presentat la tasca del que ens havia demanat el professor. Ara veiem així que està sin qualificar. En quan el professor la corregisca, la qualifique, ahí apareixerà qualificat i si el professor ha fet alguna correcció apareixerà una pestanya que posarà corregit. És la retroalimentació que ens proporciona el professor que ens pot haver fet unes correccions sobre el document. Bé, des de l'aplicació Moodle, com a professor, he corregit aquesta tasca per veure com queda. Així encara la veig sense qualificar. Me'n vaig a recarregar i dic recarregar i ara ja la veig qualificada. Veig qualificada i, de fet, al costat d'entrega m'apareix la qualificació. Una qualificació de 90 sobre 100 i si dic obrir, se m'obre el PDF amb les correccions que ens ha fet el professor. Val? Molt bé, fins així com penjar el document via mòbil. Si el volguerem penjar via ordinador, és relativament fàcil. Bueno, és tan àgil una cosa com l'altra. Ara veurem com es penja des de l'ordinador. Per penjar el nostre exercici, el nostre PDF, al Moodle, a Aules, que és el Moodle de Conselleria,
A través de l'ordenador he obert el meu Drive, la carpeta que conté l'exercici, i he obert el curs d'aules, seria en aquell cas, on tenim la tasca, si veiem la tasca, que hem de, on hem de penjar l'exercici. Entrem, bueno, la primera cosa que faríem seria anar al nostre Drive i, com no es pot penjar directament, descarregaríem, botó de la dreta, descarregar, i ho descarregaríem a l'escriptori, per exemple. Ara, si veiem l'escriptori, tenim així l'exercici. Perfecte. L'escriptori, si el tenim net, que no tenim coses a l'escriptori, ens pot permetre aquestes coses. Posem en serveis per posar coses, per pujar-les i després esborrar-les, per exemple. Bé, una vegada hem descarregat l'arxiu, el PDF, al nostre ordinador, ara anem a Aules. En aquest cas estem veient el Moodle de l'Institut Segrelles. I buscaríem la tasca. He creat una segona tasca perquè no vegem l'arxiu que acabem de pujar. Ara anem a la nova tasca, així és on l'havíem de penjar. Vem que ens permet botó afegeix l'altra mesa. Ens espera que pengem un document. Anem a l'escriptori on havíem deixat el document i ara busquem, arrosseguem, deixem caure i diem desar els canvis. I ja hem presentat el nostre exercici. Si veurem que hi ha un error, sempre podríem tornar a generar un altre PDF, corregim el que siga, generem un altre PDF, i si encara no està qualificat, que el profe no ho ha corregit i estem dins del termini, podríem editar la tramesa, eliminar l'arxiu i penjar-ne un altre. Suposem que este siga el corregit, podem anar i penjar l'arxiu corregit novament i guardem els canvis. Tot això sense, abans que el professor corregisca, sempre podem editar. Se podria configurar, crec, perquè no es poguera tornar a trametre, però crec que per defecte sempre es pot editar la tramesa. Fins ací el vídeo i espero que vos hagi resultat d'utilitat.